esteu durant els dies festius de Setmana Santa continuarà el predomini del sol, però a la tarda hi haurà alguns ruixats i tempestes més. Sobretot aquest divendres, al voltant dels ports i en sectors del Pirineu Oriental, Ripollès, Garrotxa, Berguedà, és on hi ha més possibilitats, on hi ha més probabilitat que apareguin alguns ruixats a partir del migdia. De cara a dissabte s'ampliarà una mica aquesta possibilitat de xàfecs en més comarques, sempre sobretot d'aquest sector al voltant del Pirineu Oriental, però també sectors de la Catalunya Central, comarques interiors de Girona, fins i tot aïlladament alguns punts de la Costa Brava podrien arribar a veure alguna gota de cara a dissabte a última hora. En canvi, disminuiria, com veieu, la possibilitat de ruixats cap al voltant dels ports. De fet, també diumenge i dilluns han de ser dies més estables. Dissabte serà el dia amb més possibilitat de ruixats de tarda, perquè diumenge, com veieu, seran escasses. Només esperem, en tot cas, alguna tempesta puntual a l'interior del País Valencià. I de cara a dilluns sí que augmentarà un altre cop la possibilitat de ruixats de tarda, però sobretot a última hora. Esperem un canvi de temps més de cara entre última hora de dilluns i segurament dimarts, que serà quan podrien aparèixer pluges en més comarques d'una forma més clara. Ho haurem d'anar seguint, però en tot cas sembla que seria molt, insistim, cap a final de dilluns i de cara a dimarts, quan augmentaran les possibilitats de pluges més extenses o una mica més generoses. Pel que fa a les temperatures, de moment a curt termini, aquest divendres ha de ser un dia igualment encara bastant càlid. Pujarà la temperatura en sectors de la Costa Daurada, Terres de l'Ebre, País Valencià, en canvi la resta tendirà a baixar una mica i, de fet, de cara a dissabte i diumenge esperem una baixada més clara, de 2 o 3 graus fins i tot en alguns indrets. No serà un retorn a un ambient gaire més fred, però sí que com a mínim afluixarà una mica aquesta calor intensa d'aquest dijous i que esperem també per aquest divendres. De cara a dilluns, en canvi, les temperatures tornarien a remuntar i s'assemblarien bastant a les de dijous, potser més baixes en tot cas en algunes comarques del sud. Quedem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.